Hola, sóc el Mag Lluc i sóc aquí per respondre a la pregunta que més vegades m'han fet des de que sóc mag. I no, aquesta pregunta no és «Oh, i com t'ho fas per viure només de la màgia?» o «Això que portes de jaqueta és una bola de discoteca?» Tampoc, avui no en parlarem d'això. No, la pregunta que més vegades m'han fet és «I com us ho feu els mags per endevinar sempre la carta de l'espectador?» I la resposta és ben senzilla. No en tinc ni idea. No en tinc ni idea perquè ens passa sol. Mireu, us posaré un exemple. La primera cosa que necessitem, evidentment, és una baralla de cartes. Jo en aquest cas us he portat la baralla francesa, aquesta que té cors, trèvols i diamants, i a continuació necessitem que un espectador qualsevol ens agafi una carta. A nosaltres ens és igual. Ara ve aquest moment en què jo em giro per no veure la carta de l'espectador i vosaltres la recordeu. Un cop ja l'heu memoritzada, el que anem a fer és anem a perdre la carta de l'espectador en algun lloc de la baralla. Fixeu-vos, ben clar. L'anem a perdre per aquí i anem a completar el tall. Cap mena de moviment brusc, cap mena de trampa. Fixeu-vos, només fent així, la carta de l'espectador es manifestarà. Fixeu-vos. De totes les cartes se'n gira una, que hauria de ser la carta de l'espectador. Que no era aquesta? Bueno, doncs tallem i ho tornem a gravar, no? Que no es pot? Bueno, doncs heu de tenir recursos si sou mags. Mireu, és un 5, Doncs anem a comptar, fixeu-vos. 1, 2, 3, 4, que casualment són els 4 asos, és que és molt curiós, i a la 5a posició hi hauria d'haver la carta de l'espectador.